tarda. Avui us presentarem el Telenotícies Europeu. Començarem amb en Jordi Capdevila. Bona tarda, Cristina. Fem un minut de silenci per la mort de les persones que anaven a la mar, a l'accident que es va produir en els Alps. Bueno, seguim. La LPSCT informa d'un accident mortal de trànsit a la C-55. A Olesa de Montserrat, Baix Llobregat, hi ha hagut una col·lisió entre un camió i un turisme. Com a conseqüència de l'accident, han mort dues persones i dues més han resultat ferides de caràcter lleu. Adéu, exit. Ara us presentarem la Gaua amb els esports. Bona tarda. Mireu, un error d'un porter nominat a pilota d'or fa anar el seu equip darrere, el marcador, minut 53. I per últim, l'Alba, amb el temps. Bona tarda. Demà el temps serà gris que veritat. A Madrid la temperatura màxima serà 13 graus i la mínima 8 graus. A Berlín serà la temperatura màxima serà 12 graus i la mínima 2 graus. I a Roma la temperatura màxima serà 17 graus i la mínima 6 graus. I fins aquí el temps. Bona nit i fins demà.